Hola a totes i tots. Vull obrir una reflexió. Per què hem d'introduir de nou els valors a l'hora de plantejar-se les estratègies del nostre desenvolupament, del nostre projecte d'innovació social? Si mires al teu voltant, si llegeixes els diaris, els mass media, trobaràs que estem en una situació d'eixida d'una crisi tremenda, sistèmica, que ha provocat una gran quantitat de canvis. Una crisi que ha quedat enrere i una crisi en la que ara tot funciona perfectament. Però, com te deia abans, si mires al teu voltant, no és així. Tenim altre tipus de problemes. Tenim el canvi climàtic, tenim el problema dels treballadors pobres, tenim el problema de la falta d'igualtat en la societat. Moltíssims problemes que me duen a pensar que el que estem vivint és la necessitat d'un canvi d'era, realment. Una era en la que queda enrere aquest idealisme que ens ha ficat en el cap l'economia tradicional, en la qual l'important som nosaltres i ara. Hem perdut aquesta visió de globalitat que teníem. La conclusió de tot això és molt clara. El capitalisme no funciona. Necessitem un canvi. Necessitem altre tipus d'economies, noves economies, com és l'economia circular, com és l'economia blava, com és l'economia del bé comú, com és l'economia solidària, que introdueixen en aquesta equació de construcció econòmica altres valors, altres factors que fiquen al mig de l'escenari a la persona. Valors com és l'equitat, el treball, el respecte al medi ambient, la no lucrativitat, la cooperació front a la competició, el compromís amb l'entorn. Valors que aporta l'economia solidària i que ens fan pensar de nou en la imprescindibilitat d'introduir aquests principis, aquests valors en l'economia, per a realment ser capaços de transformar aquesta societat. En el Red Book teniu molts enllaços motivants, interessants, provocadors, al voltant d'aquest assumpte, i vos convido a que el visiteu i a que facieu aquesta reflexió abans de dissenyar el vostre plantejament estratègic. Gràcies.